Bueno, continuem així. Són les 6:04 i ara tinc l'honor de presentar a la coordinadora nacional del blog i responsable de l'àrea d'organització de la coalició Compromís, Àgueda Micó. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, Àgueda, quantes coses tinc que preguntar-te. Sí. Bueno, eres llicenciada, no?, en Dret i en Ciències Polítiques. Sí. I de l'administració actualment dones classes com a professora de Ciències Polítiques i estàs associada per al Departament de Dret Constitucional. Bueno, Sí. I moltes més coses. Sí, efectivament, així és. Des de fa 2 anys que estic treballant, compagine la meva feina en el blog i en Compromís amb la docència universitària. Bueno, conta'm-nos, perquè estàs ahí en el blog, eres la coordinadora nacional, quanta feina n'hi ha? Molta feina, és de veres, és que no... La gent, jo sempre ho dic que no sap la feina que n'hi ha darrere, no? Sí, és de veres. La veritat és que sí, més des de fa 1 any, quan ens va canviar tant la vida després de les eleccions valencianes i locals que van haver en l'any 2015, en les que ja vam entrar a governar en la Generalitat Valenciana i en molts i molts ajuntaments de tot el territori. Aleshores, clar, pues, la feina orgànica, la feina de partit és importantíssima, i la veritat és que estem ahí intentant acomodar la realitat del partit a la realitat que tinguem ara en les institucions, perquè clar, penseu que Compromís van passar, perquè clar, el bloc estem en Compromís i Compromís funcionem com una coalició de partits en la que treballem conjuntament, doncs això, Compromís van passar de tindre 6 diputats en les Corts Valencianes i estar en l'oposició a ser la tercera força més votada, tindre 19 diputats i tindre la meitat del govern valencià. O sigui, ens ha canviat la vida completament. Hem passat... A més d'avui per demà, no? Ha canviat totalment. Sí, aleshores penseu pues, això, que tots els quadres del partit, la gent que teníem en un nivell professional més gran, doncs clar, els tenim a tots als governs de les ciutats i dels municipis i al govern de la Generalitat. Aleshores necessitem refer tota l'estructura de partit. És molt important. Els partits, és important que funcionen bé perquè, clar, el partit és l'eina que té que ajudar als nostres càrrecs públics a poder fer el seu treball, que té que donar-los suport, que té que també ser un vincle i un mecanisme de comunicació amb la ciutadania per a replegar també les seues inquietuds, les propostes de millora que hi hagin, també les suggerències, les queixes, i hem de saber vehicular-les també per a que hi hagi un bon treball en el govern i en les institucions. Aleshores, penseu això, que estar ahí en la maquinària del dia a dia, a més també som els responsables també de les campanyes electorals i de que funcioni tota la maquinària electoral, i últimament fa més de 2 anys que estem contínuament fent eleccions i això també ens absorbís completament. Pues parlant d'eleccions i parlant de campanya, 26J està ahí. Sí. Com esteu preparant-ho? Doncs la veritat és que com que fa vora 4 mesos ja estàvem en la campanya electoral, diguem-ne que estem intentant utilitzar els mateixos patrons que ja vam utilitzar, perquè penseu també que en aquesta campanya electoral no estem sols Compromís, sinó que compartim la coalició electoral amb la gent de Podem i la gent d'Esquerra Unida. A la valenciana. Exacte, a la valenciana. I bé, el que estem fent és, avui per exemple, avui fem el començament de campanya, perquè esta nit a les 12 de la nit comença oficialment la campanya electoral. Sí, cert, és cert. Sí, aleshores... Sí, per què? Perquè avui tenia a Toni Cantó. Sí. I al final, m'ho havien dit que seria, però al final no puc vindre, no per això, perquè venia igual, però ho sé per això, sí. Doncs com avui a les 12 de la nit comença, nosaltres hem convocat a la gent, anirem i farem un sopar en el Trinquer de Pelayo, allí proper de l'estació del Nord, i després farem l'inici de campanya. El que volem és fer una campanya, estar molt a prop de la gent, que és el que a nosaltres ens agrada. Fer assemblees ciutadanes, que la gent pugui preguntar-li també als nostres diputats, als nostres càrrecs institucionals, i fer una campanya molt pròxima, i això és el que tinguem programat. I de fet, este diumenge tenim un acte així a València en el poliesportiu del Cabanyal, en el que diguem-ne que serà una espècie d'acte central, no?, de la valenciana. I ens acompanyaran Alberto Garzón, vindrà també, i vindrà també Errejón, Íñigo Errejón, també estarà amb nosaltres Mònica Oltra i com no, els nostres principals candidats així del País Valencià, encapçalats per Joan Baldoví, que és el nostre pal de paller. Dilluns, estem tinguent-los a tots, tinguem dilluns. Això és, no sé, pareix un part, no? Teniu que estar cansats perquè no acaba de parir, me referisc al govern central, no? Que ja
Va ser en maig... Com van ser les eleccions? No recordo. El 20 de desembre. En desembre. Clar, i estem en juny. La veritat és que sí. Que també tindreu ganes, no? Sí, mira, això és una anomalia democràtica. És la primera vegada que en l'estat espanyol es repeteixen unes eleccions perquè no hi ha un acord de govern. I jo crec que ahir caldrà que nosaltres expliquem molt a la gent el que està passant, perquè és la primera vegada que passa, és la primera vegada també que no hi ha cap partit polític que tinga majoria absoluta o que s'aprope a aquesta majoria absoluta. Jo crec que la gent ens està demanant, la gent està un poc cansada de tot el que ha passat. Val? Hi ha hagut un cicle en el que la crisi econòmica, en companyia de la crisi institucional, de la falta de confiança per els casos de corrupció, que han hagut molts i molt variats. Aleshores, jo crec que la gent està demanant-nos un canvi a tots i a totes. I el primer que ens ha dit la gent és que no vol majories absolutes, que el que vol és que parlem, que intentem negociar, que ningú tinga la capacitat de poder fer el que vulgui. I jo crec que hem d'escoltar a la gent quan ens diu això. Nosaltres, de fet, Compromís, per exemple, en el cas valencià, estem governant en el govern del Botànic en companyia de Podem i del Partit Socialista. Som 3 partits polítics que s'hem posat d'acord i, de fet, el balanç, ara que fa un any de la constitució del govern, el balanç és positiu, perquè realment este govern ha tingut capacitat de canviar les coses i de millorar un poc la qualitat de la vida de la gent. Doncs en Madrid passa el mateix. El que passa que en Madrid en desembre no va haver cap majoria que fora una majoria clara. Aleshores, jo crec que aquestes eleccions sí que ens poden ajudar a tots i a totes, sobretot a la ciutadania, a que trie d'una forma més conscient aquelles opcions polítiques que vulguin que els defensen i que defensen els seus interessos per tal de formar govern. Jo crec que n'hi ha clarament 2 opcions, i està l'opció més de centre-esquerra i l'opció de centre-dreta. L'opció de centre-esquerra en la que podem estar la gent de Compromís, de Podem i d'Esquerra Unida a la Valenciana, i també Unidos Podemos a nivell d'estat de tot l'estat espanyol. Amb el Partit Socialista podien conformar una majoria estable i, de fet, l'enquesta del CIS, que és avui publicada, jo crec que sí que ens dona aquesta possibilitat, sí que es veu bastant clara, aquesta possible majoria en la que podríem sumar tota la gent que estem en Unidos Podemos i les confluències i a la valenciana en companyia del Partit Socialista. I l'altra opció, que seria la de centre-dreta, que estaria formada pel Partit Popular i per Ciudadanos. Jo crec que si la gent recolza les opcions del canvi, crec que n'hi haurà una possibilitat molt real, si les enquestes del CIS continuen avançant per aquest camí, de poder fer un govern de canvi en l'estat espanyol, igual com ho he fet així a la valenciana en el govern del Botànic. A veure si ja d'una vegada és no, perquè això jo crec que també cansa a lo que és l'estar així conforme estem. Sí. Águeda, Micó se presenta en el apoyo de Ferri i de Marzà. Això és una notícia del 10 de març. Sí, bueno, són companys meus del blog en els que tinc molt bona sintonia i bé, pensem que a nosaltres el que ens unís és la capacitat d'intentar veure la política d'una forma molt oberta. Jo crec que són persones relativament joves que no tenim por a combinar el que nosaltres som i representem amb altres forces polítiques, i ara mateix jo crec que la ciutadania el que ens està demanant és això, i hem de tenir una visió molt oberta i molt pactista per a intentar canviar les coses i, a més, per a intentar representar el màxim número de persones possible. Crec que això és molt important. I bé, nosaltres, doncs això, el que preteníem era que n'hi haguera un canvi, una modernització del nostre partit i també una professionalització. Crec que és important que ara que el Bloc i Compromís estem a les institucions, les persones que estem al capdavant del partit siguin persones que tinguem un perfil professional i tècnic, perquè la responsabilitat que tinguem és molt gran. Nosaltres penseu que estem sustentant el govern valencià, aleshores necessitem que l'organització estigui a l'altura, com vos diem abans, del que són les institucions. Per això vam fer una candidatura al Congrés del Bloc que van tindre ara fa 2 setmanes, i bé, al final vam aconseguir que hi haguera un acord de les diferents sensibilitats del partit i fer una única candidatura conjunta en la que hem combinat diferents sensibilitats, en la que estic jo liderant la part d'un país per construir i en la que compartís també el lideratge amb Rafa Carbonell i amb la gent que anava en ell en la candidatura de Fem Bloc, i tots junts hem aconseguit que el Bloc isca molt reforçat del
al seu congrés, hem modernitzat molt i hem actualitzat molt també les persones que dirigim ara el partit i crec que ara el que ens queda és treballar d'ací, este mes de juny per a guanyar les eleccions generals i d'ací al 2019 per a guanyar les eleccions valencianes, que a nosaltres, a un partit valencianista com nosaltres, és el que més ens interessa. Què és el que més vos importa del poble valencià? A veure, nosaltres ara mateix el que necessitem, pensem que és urgent i necessari, és canviar la qüestió del finançament. Mireu, ara que estem governant en les institucions valencianes, penseu que tenim la Conselleria d'Economia, la Conselleria d'Educació, la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, moltes, perquè el pes al final de les polítiques públiques les porten les comunitats autònomes, no les porta l'Estat central. Sobretot sanitat i educació creiem que són bàsiques i fonamentals. Aleshores necessitem un finançament just pels valencians i les valencianes, perquè sense diners, sense capacitat econòmica no puguem canviar les polítiques. Necessitem, per exemple, construir més escoles, necessitem poder també construir més hospitals, acabar amb les llistes d'espera, tindre un millor també, poder donar millors serveis en l'àrea de benestar social i ajudes a la dependència, etc. I per a fer això necessitem que hi hagi un finançament adequat a les necessitats dels valencians i les valencianes. Per a compromís, ara mateixa és bàsic i fonamental anar a Madrid a reivindicar aquest canvi del finançament, perquè sense capacitat econòmica no hi ha capacitat política, és que això és bàsic i fonamental. Aleshores necessitem que es reconega aquest deute històric que té l'estat espanyol en el País Valencià. No pot ser que siguem la comunitat autònoma que siguem pobra o considerant-se pobra perquè els nostres ingressos estan per davall del PIB, paguem a la resta de l'estat espanyol com si fórem rics. És que no té cap sentit. I després les inversions que ens haurien de retornar per a poder també fer infraestructures públiques per a millorar després les vies d'accés d'infraestructures, carreteres, el corredor mediterrani, per a permetre que les nostres indústries, que la nostra economia ho tinguera més fàcil per anar cap a Europa, doncs això també és un hàndicap molt gran. De fet, hi ha un estudi que explica que si el corredor mediterrani ja estiguera fet, cada cotxe, per exemple, que fa la Ford en Almussafes, si tinguera que portar-lo a Europa, ens costaria 400 euros menys cada cotxe de portar al centre d'Europa si tinguérem el corredor mediterrani. El que no pot ser és que les indústries del País Valencià tinguen més problemes que la resta de l'estat espanyol per a actualitzar i modernitzar la seva vessant econòmica. Això ho hem de solucionar i jo crec que això és una de les tasques fonamentals que ens proposem Compromís i a la Valenciana en aquestes eleccions i en aquests anys que ens venen també. Perquè poc recolzament tenim, no? Clar. Costa moltíssim i al final és una cosa que este matí ho comentava amb alguna gent. Què ens ha passat tradicionalment? Els valencians i les valencianes mai hem tingut un partit polític valencianista o d'obediència valenciana que tinguera veu en Madrid. I això és molt important perquè més enllà de les polítiques que pots fer ací, en Madrid, n'hi ha decisions que es prenen que són molt importants. Què ha passat tradicionalment? Que tant el Partit Popular com el Partit Socialista, que han tingut majories absolutes en Madrid, hem tingut diputats valencians del PP i diputats valencians del Partit Socialista, però que quan han anat a Madrid no han actuat com a diputats valencians, sinó que han actuat com a diputats del seu partit. I han seguit les directrius que marcaven en Madrid. Si en Madrid i ara no toca parlar del finançament dels valencians, ells no parlaven del finançament dels valencians. Si es diuen ara no toca parlar del corredor mediterrani, ells votaven en contra del corredor mediterrani. I això és el que no pot ser. Jo crec que necessitem crear el problema valencià, la qüestió valenciana, necessitem tindre-la viva en tot l'estat espanyol, perquè si tu no crees un problema, i aquest problema no existís, no es visibilitza aquest problema, aleshores no es donaran solucions, veritat. I aquest refrany popular que es diu que qui no plora no mama, que és molt visual i molt plàstic, doncs això és el que necessitem. Necessitem visualitzar els problemes valencians en Madrid i per això fa falta una opció política com la nostra, com la de Compromís, que dins de la valenciana tinguem una veu pròpia en Madrid, som la veu valenciana en Madrid i jo crec que estos 4 mesos, i suposa que quan vau parlar en Baldo el dilluns ja estaríeu parlant un poc del tema, en estos 4
4 mesos, Joan Baldoví, la gent de Compromís, ha fet un treball de visualització dels problemes valencians i de la qüestió valenciana molt important. I al final que en tot l'estat espanyol es parle ara del govern a la valenciana com algo positiu, jo crec que és una cosa que la gent de Compromís podem estar molt contents, perquè fins ara quan es parlava a la valenciana o de qualsevol cosa valenciana es parlava de corrupció i dels casos de corrupció del Partit Popular. I ara estem girant un poc la truita. Crec que és importantíssim per això que una veu valenciana estigui en Madrid defensant els interessos i posant el problema valencià damunt la taula. Què vos diu la gent pel carrer? La gent està motivada, la gent té ganes de canvi. És veritat que la gent, d'una banda, el que tu comentaves abans, està cansada. Està cansada perquè aquestes eleccions són una anomalia i de fet ja hauria d'haver un govern. Que jo crec que hasta vosaltres esteu cansats. Clar, efectivament. Nosaltres som els primers que vegem que és difícil tornar a començar a fer una campanya electoral i tornar-li a explicar a la gent el que està passant. Però jo crec que també hem de ser conscients que vivim una època de canvi i de transformació i que els canvis sempre són difícils de fer, no? Jo crec que d'ací uns anys, quan puguem tindre un poc de perspectiva històrica i analitzem el que ha passat en estos últims anys en la vida institucional i en la vida política, podrem donar-se compte que estem vivint un moment històric que mai havia passat. Pensem que des de fa 38 anys que es va aprovar la Constitució i la democràcia actual estàvem vivint baix un règim de majories absolutes, de transició entre el Partit Popular i el Partit Socialista, i ara està havent un canvi de paradigma. Aleshores estem vivint un moment històric i això sempre és complicat i ho patim ara perquè estem vivint-ho. D'ací uns anys ho veurem d'una altra manera, però crec que és importantíssim. Les crisis impliquen que hi ha algo que no va bé i que s'ha de canviar. Aleshores, lo important de les crisis és eixir reforçats de les mateixes, no? I que l'energia es canalitze cap a un canvi. I això és el que nosaltres volem i pretenem. I per això, i abans ja ho he comentat, és important que es parle molt, que es consensue, que es negocie, que tot el món entenga que s'ha acabat ja l'època de majories absolutes i que ara qualsevol cosa s'haurà de pactar i negociar. I no només entre els partits, sinó amb la ciutadania. La ciutadania té que estar d'acord en el que passa, perquè si no es revelarà, com ja ho he fet, ho va fent el 15M i està fent-ho contínuament. Aleshores, jo crec que ahir el que hem de fer és escoltar molt més a la gent i ser molt realistes i d'una forma molt humil intentar canviar les coses de baix cap a dalt. Eres una de les dones que més poder té, en el sentit de que, vull dir, vas obrint camí, no? Vas escalant perquè optes a ser o eres líder del blog, no? I això la veritat és que mos enorgulleix a les dones, no? Anem escalant, anem avançant. Sí. Ai, gràcies, Susana, per dir-ho. A veure, sí que és veritat que sí que tinguem com una espècie de sostre de cristall, veritat, quan es parla de lideratge femení en partits polítics i en molts altres llocs, veritat. I és importantíssim i fonamental que les dones, i no només les dones, sinó que les dones donem un pas endavant, però que els homes i les dones que tinguem un punt de vista femení i feminitzat de la política, que entenguem la política com una cosa més cooperativa, conforme jo t'estava dient, estem al capdavant dels partits i de les institucions. Jo crec que això és bàsic i fonamental, perquè fins ara el problema que hem tingut, entre altres coses, ha sigut aquesta visió masculinitzada de la política, no? en la que la imposició veritat és un lideratge... Mira, estic pensant jo que alguna presidenta se podria haver presentat, no? Pues sí, la veritat és que no tenim cap candidata a la presidenta. Bueno, nosaltres... Però estava pensant en tu, vull dir, que com estem parlant, vull dir, mira, no tenim ninguna... És veritat, no n'hi ha cap candidata... Nosaltres sí que en la circunscripció d'Alacant i de Castelló les nostres cap de llista són dones, però sí que és veritat que la persona que ens lidera, que és Baldo, és home. En tot cas... Oi, que jo no el canvia Baldo tampoc, eh? Tampoc. No, Baldo ens representa. Però que sí que és veritat que caldrà, entre tots i totes, canviar aquesta forma d'entendre la política i cal que les dones donem un pas endavant i que la política no ens rebutge. I per això també cal parlar de conciliació familiar i laboral, cal també canviar el paradigma, la forma de fer les coses i no intentar solucionar les coses, veritat, quan hi ha de les reunions a les 8 de la nit en un bar en una cervesa. I això no han de ser els llocs on es prenen les decisions. Les decisions s'han de prendre en les executives dels partits, en les reunions on estan tots i totes representats. I això és el que hem d'anar canviant. A poc s'ha canviant.
Llegint de les teues entrevistes també digueres que no eres partidària de repetir la coalició Compromís Podem. Sí, efectivament. A veure, nosaltres, quan abans de desembre vam fer el debat de com ens presentàvem a les eleccions generals, dins de Compromís, com sabeu, hi ha diferents sensibilitats. Estem la gent del Bloc, la gent d'Iniciativa, la gent dels Verds i la gent que directament és adherida a Compromís. Nosaltres vam tindre un debat intern important perquè hi havia sobretot gent del Bloc que no veia clar aquesta coalició amb Podem. Per què? Bueno, perquè Podem és un partit de tot l'estat espanyol que té molta força i la gent del Bloc tenia la por de que poguera no visualitzar-se aquesta vessant més valencianista que podíem aportar Compromís. Jo crec que en desembre es va veure clar en aquell moment que efectivament el valencianisme polític no s'ha vist menguat per haver fet un pacte amb un partit com Podem. Perquè Podem és un partit que creu en la plurinacionalitat de l'estat espanyol, igual com Esquerra Unida, que també ho fa. Aleshores, jo el que proposava no era que no pactàrem amb Podem, sinó jo el que volia era que estiguérem tots i totes junts. Vull dir que si realment el que volíem era obrir-se a la resta de partits per a fer una candidatura molt potent, el que volia és que estiguérem la gent de Compromís, la gent de Podem i la gent d'Esquerra Unida. I en desembre no ho vam poder aconseguir. Vam intentar fer aquest pacte perquè estiguérem tots, però finalment Esquerra Unida del País Valencià no va participar. Aleshores, el que jo dia en aquestes declaracions és que no volia que es tornara a repetir aquest error. Jo el que volia era que per a aquestes eleccions, ja que teníem una segona oportunitat, que Esquerra Unida sí que participara en la coalició electoral. I finalment ho hem aconseguit. Sí. I al final, a la valenciana, no deixa ningú fora, no? Estem tots i totes representades. Jo crec que això era molt important, perquè també la societat valenciana sempre ens ha dit que ens hem d'unir, que els partits d'esquerres sempre ho han dit. És que els partits d'esquerres esteu molt dividits i la dreta està molt unida. I vosaltres els heu d'unir i heu de donar passos endavant. Doncs bé, nosaltres ara ho hem fet. Compromís, Podem i Esquerra Unida ens hem posat d'acord per a poder mostrar una opció potent i que realment tinga una veu potent a Madrid per a fer el que abans vos he dit, no? Defensar els interessos valencians. De fet, ho hem intentat també amb el Partit Socialista per a fer aquesta gran coalició al Senat i ha sigut una llàstima perquè Ximo Puig i la seva gent sí que volia fer aquesta gran coalició del Pacte del Botànic al Senat i que tots i totes poguérem tindre senadors valencians en Madrid, una ampla representació i malauradament des de Madrid no els han deixat fer-ho i és una llàstima perquè perdrem senadors i de fet jo crec que si les enquestes van com van és que el Partit Socialista no tindrà cap senador en tot el País Valencià per no pactar amb nosaltres i això no té cap sentit. Jo crec que en les urnes n'hi ha gent, n'hi ha votants del Partit Socialista que estan enfadats perquè no entenen per què no es pot dur a terme aquest pacte. Jo crec que n'hi haurà un trasbassament del vot important dels votants tradicionalment del Partit Socialista a nosaltres, a la valenciana, perquè jo crec que veuran que és molt més útil votar el canvi que nosaltres provoquem que no el del Partit Socialista, perquè a més, pactant amb Ciudadanos, jo crec que ahir també el Partit Socialista es va tancar una porta per poder pactar també amb nosaltres, que és lo natural, perquè Baldo ens ho contava en estos 4 mesos que han estat de treball en les Corts, en el Congrés de Diputats, la majoria de les votacions les ven conjuntament el Partit Socialista, Compromís, Esquerra Unida i Podemos. Aleshores, no té sentit que quan fas les votacions que és quan realment veus en qui compartisses línia ideològica estigues votant la majoria de les vegades amb la gent de Podemos, de Compromís i d'Esquerra Unida i que després tanques un pacte amb Ciudadanos que tanca la porta, per exemple, a un pacte amb Compromís o amb Podemos. Ciudadanos li va dir a Pedro Sánchez que si reconeixia el deute històric valencià, ells no l'investirien president. Per exemple, això no té cap sentit, vull dir, Pedro Sánchez i el Partit Socialista haurà de decidir després d'aquestes eleccions si realment vol apostar per un govern de canvi on cabem tots i totes i haurem de pactar i negociar i repartir el poder i repartir la capacitat de treball o permet que governe el Partit Popular i Ciudadanos. Jo crec que el paper del Partit Socialista després del 26J va ser fonamental per a veure quin govern tenim i d'ells dependrà que puguem tindre realment un govern de canvi que s'ha demostrat i estem demostrant que funciona i funciona molt bé. I per a mostra el govern del Botànic, així, a la valenciana. Vull dir, és que estem fent-ho bé. Evidentment, tenim els nostres problemes perquè governar és molt complex, però el resultat està sent molt bo. Per tant, jo el que li diré al Partit Socialista és que no tinguem por, perquè nosaltres som el seu aliat natural. I jo sí que els demanaria que després del 26 de juny que tornen amb nosaltres a intentar formar aquest govern de canvi. Ha quedat una última cosa per acabar l'entrevista que vulguis dir.
Sí, añadir? pues bueno, jo encoratjar a tot el món que independentment de la visió que tinguen o del partit que vulguin votar, a mi jo el que li diria a la gent és que vaig a votar, que s'implique, perquè són moments de canvi, de transformació i que malgrat que puguem estar cansats, tindre aquesta sensació de que anar a votar no serveix per a res, és molt important. I que si realment tenen ganes de que les coses canvien i si confien en que el que hem fet així, en el govern del Botànic, en el govern valencià, els està agradant, que confien en nosaltres perquè nosaltres el que volem és traslladar aquesta forma de fer política, de cooperació, de consens, una forma de fer política feminitzada. Sí. Volem portar-ho a Madrid i volem, a més, ser la veu dels valencians i valencianes a Madrid. Volem reivindicar el finançament propi, volem reivindicar les infraestructures com el corredor mediterrani, més inversions i volem, al final, pues, bueno, que la política siga vista per a millorar la qualitat de la vida de la gent i que siga, pues, que intente buscar la felicitat del dia a dia, que nosaltres diguem. Això té que servir, la política té que servir per rescatar persones i no per a rescatar bancs. I aquesta és la nostra consigna i això és el que estem intentant fent des del govern valencià. I jo li diria a la gent que s'anime i que vagi i que vote el 26 de juny. Pues moltíssimes gràcies, ha sigut un autèntic plaer, Àgueda, de veres. Gràcies a vosaltres. Tens les portes obertes i jo vull entrevistar-te més vegades. Jo estic encantadíssima i quan vulgueu així estaré compartint la veu de la ràdio amb companyia vostra. Moltes gràcies. Moltes gràcies.